Ahir va haver-hi festa al Camp Base, cants típics baltís. Els nostres portejadors estaven contents i el nostre cuiner i el personal que ens ha acompanyat. El cas és que vam arribar al Camp 3 molt ràpid i molt aviat, però abans d'explicar-vos aquesta història crec que val la pena centrar-nos en l'aproximació, que són 7 dies, un dels llocs més increïbles que hi ha al planeta Terra, i què millor fer-ho que amb la música del Baltistan, d'aquesta gent tan fantàstica que viu en aquest territori. Portem 2 dies d'aproximació. Avui hem sortit de Payo i entrem ja a lo que és la glacera del Baltoro. Aquesta és l'entrada a la glacera, es veu la llengua final on acaba la glacera del Baltoro. D'aquí ens queden 4 dies fins al Camp Base per cobrir els 60-70 quilòmetres que hi ha de glacera fins al Camp Base. Avui hem arribat a Gore 2, estem per tant a 2 dies del campament base i aquest és un lloc especialment important per mi. Tenim una visió fantàstica del Gasherbrum 4, una muntanya emblemàtica del Pakistan i una muntanya que vaig poder escalar el 2008 amb grans alpinistes, el José Carlos Tamayo, l'Antonio Urrategui, el Juan Vallejo, el Miquel Zabalza, tots ells companys durant molts anys de filmacions del programa El filo de l'impossible. El record d'aquests dies em quedà gravat a la ment per molt de temps. Han estat 7 dies d'aproximació a través del que és el paisatge de muntanya més impressionant de la Terra. Un viatge que ens ha permès també conviure amb una gent humil, senzilla i d'un cor immens. Espero que l'alegria i la passió dels seus cants m'ajudin a escalar els cims del Gasherbrum 1 i 2, el meu proper objectiu. Que tinguem sort.